Bon dia, bona hora. Em demanen que per aquest Sant Jordi nadalenc tan especial us parli del Tirant lo Blanc que he reescrit en català actual. 1.000 pàgines només de velles aventures. He pensat que us donaré o que us parlaré de 5 bons motius per llegir el Tirant lo Blanc. Però no només. Alhora haureu de rumiar perquè cada motiu vindrà associat a un enigma. El primer, l'arma blanca més espavilada. De 8 lletres, l'arma blanca més espavilada. El primer motiu que us vull recomanar la lectura del Tirant és perquè diuen, que és el millor llibre del món. I no ho dic jo, que diuen els tertulians, no ho dic jo, això ho deia un tal Cervantes, que ho va deixar escrit en el Quixot, el Salva de la Crema, i diu que és un dels millors llibres del món perquè, diu literalment, els cavallers que hi surten abans de morir fan testament i entrem a casa seva i fan coses quotidianes. El primer motiu pel qual us heu de llegir el Tirant lo Blanc és pels personatges. Si ha perviscut aquests 5 segles, si ha arribat a seduir tantes i tantes generacions, és perquè té uns personatges extraordinaris, de carn i ossos, tirant i carmesina, òbviament, però plaer de ma vida. La mitjancera, la donzella que intenta aconduir tirant fins al llit de carmesina, o la viuda reposada. El mal. L'emperadriu Hipòlit. Una altra història d'amor que sembla la d'un gigoló, amb una emperadriu que encara ja té l'emperador una mica emèrit, ja no acaba de funcionar gaire, el veu vell i pensa potser que recuperem la joventut i aquells vells hàbits. Per tant, primer motiu pels personatges. El segon enigma, que precedirà el segon motiu, fa així: combat medieval de resolució equilibrada. De 5 lletres, combat medieval de resolució equilibrada. 5 lletres. Però el segon motiu per al qual val la pena llegir-se el Tirant és per l'enginy que demostra Tirant lo Blanc com a personatge a l'hora de vèncer en el camp de batalla. Quan lluita a ultrança, és a dir, amb els duels a mort, és per la seva gran complexió atlètica, la seva gran capacitat de resistència, de no perdre l'alè, diu Jonot Martorell. Ara bé, quan s'enfronta en combats, diguem, amb exèrcits enemics, dins de l'obra hi ha un gran catàleg d'estratègies, de trucs, de malifetes bèl·liques que permeten que la lluita desigual, perquè sempre és un David contra un Goliat, sempre l'exèrcit enemic, l'exèrcit musulmà, és molt més nombrós, però en canvi acaba triomfant Tirant. Pel seu enginy, no perquè tingui superpoders, no perquè tingui màgia, sinó perquè pensa, per exemple, que llançar un gran ramat d'eugues més o menys libidinoses contra els cavalls del campament enemic els desterotarà, els encabritarà i provocarà el caos en aquell enemic que està allà acampat, que és molt més nombrós, però que l'agafarà totalment desordenat i no podrà vèncer-los. La novel·la n'és plena de trucs, alguns molt enginyosos, d'altres molt arriscats, d'altres merament d'estratègies que faran pensar en l'art de la guerra. El tercer motiu, precedit també per un enigma. L'enigma és la dependència oficial que combat la tristesa. De 8 lletres. La dependència oficial que combat la tristesa. De 8 lletres. I el motiu és el desacomplexament que demostra, des d'una òptica diplomàtica, tota la novel·la del Tirant lo Blanc. Jonot Martorell va començar a escriure-la quan feia tot just 6 o 7 anys que havia caigut Constantinople en mans dels musulmans, que havia caigut l'Imperi Romà d'Orient, l'actual Istanbul, de fet. Algun dels escenaris de la novel·la és la Basílica de Santa Sofia, que fa 4 dies Erdogan ha tornat a transformar en mesquita. Aquí,
Això, 500 anys enrere, 7 anys abans que ell s'hi posés a escriure-ho, acabava de caure en mans musulmanes. Ell escriu una ucronia, escriu una novel·la que diu «Ara guanyaran els bons, ni que sigui la ficció, faré que guanyin els meus, els cristians, els bons». I el que acaba succeint en el món creat de la novel·la és un desmentit del que va passar en la realitat. Aleshores, hi ha tot un seguit d'estratègies diplomàtiques i bèl·liques que fan que tota la Mediterrània, geopolíticament, geoestratègicament, acabi en mans, sota l'influx de l'emperador, per al qual Tirant arriba a esdevenir Cèsar. El quart motiu per llegir-vos Tirant també precedit per un enigma. Cavall que trobem a les òptiques. De 7 lletres. Cavall que trobem a les òptiques. 7 lletres. I aquest quart motiu és la vida amorosa. Tirant és una novel·la plena d'escenes sensuals, absolutament lluminoses, descrites amb un llenguatge riquíssim. Són escenes agosarades, sempre d'una elegància extrema per la seva construcció verbal. Es nota que l'autor, el narrador, Joanot Martorell, s'hi complau, s'hi delecta. I realment entrem a l'alcova, vivim situacions absolutament delicioses, vivim moments d'algun ménage à trois, vivim moments que podríem dir de voyeurisme, en fi, vivim moments de gran joia i sensualitat, però la vida amorosa dels personatges alhora evoluciona. No són arquetips. Hi ha una evolució en la relació entre l'emperadriu Hipòlit, entre la mateixa Carmesina i Tirant, per descomptat, Estefania i Diafebus. També Plaer de ma vida canvia la seva visió de la donzella que desitja, però és l'única que està sola, a la reina que acaba sent d'un reialme, d'un regne del nord de l'Àfrica. És tot un món que barreja la història dels grans fets exteriors amb les històries personals dels personatges dins de la seva alcova, en la vida interior. I, finalment, el cinquè motiu per llegir-vos Tirant lo Blanc, precedit per el cinquè d'aquests enigmes. El cavaller el porta al capdamunt i el cavall ben avall, de 4 lletres. El cavaller el porta al capdamunt i el cavall molt ben avall. El cinquè motiu per al qual us heu de llegir Tirant lo Blanc és perquè és una bona novel·la. És perquè ha esdevingut un clàssic per ser capaç de seduir generació rere generació. És veritat que són 1.000 pàgines. És veritat que aquí dins hi ha moltes i moltes hores de lectura. Però justament per això, també en aquesta edició, el que he fet és una proposta de 4 itineraris de lectura perquè pugueu fer-ne un Tirant essencial, que vindria a ser el 60% de la novel·la, 600 pàgines en comptes de 1.000, que intenta anar més al gra, prescindint de la prequela inicial, que és una història que succeeix a Anglaterra, i també d'una bona part final, i que segueix amb uns senyals, amb uns signes molt, molt clars, perquè quan acabeu un capítol pugueu seguir cap a un altre i al final trobareu com en el viure la teva aventura d'aquells llibres juvenils trobareu uns símbols, el cor o aquesta rodona, que és el tirant essencial, que quan acaben el capítol us diran a quina pàgina heu de seguir si seguiu aquella ruta. Com us deia, n'hi ha 4 de rutes. Una, el tirant essencial, que ve a ser el 60%, una lectura profunda, àmplia, extensa, de més de la meitat de la novel·la. Després, el cors, que és la ruta dels episodis amorosos, Eros. Tànatos, l'espasa, que és la ruta dels episodis bèl·lics, una mica Joc de Trons, això és un 20% de l'obra en cadascun dels casos. I després també m'he permès, per fer un tast, qui digui, ui, això m'intimida molt, però jo potser hi dedicaria una hora a la lectura del Tirant. Doncs hi ha també una ruta que he marcat 9 capítols que comencen i acaben en ells mateixos, 9 capítols
diferents de tots els estils que hi ha dins d'aquest món increïble que és el tirant, perquè en pugueu fer un tast i segur que si ho tasteu no ho podreu deixar. I d'aquests 9 capítols anireu a tot el llibre. I de tot el llibre anireu a la versió original del llibre. I de la versió original del llibre anireu a tot el que s'ha escrit sobre Tirant, que és absolutament un món. És un luxe tenir Tirant lo Blanc a la nostra llengua, en la nostra cultura, en la nostra literatura, la considerada millor novel·la moderna de la història. No us la perdeu.